Benvinguts i benvingudes a totes a la presentació d'art de l'edició de Terres de l'Ebre. Hem de donar primer de tot les gràcies a l'Opati per poder també estar avui aquí, que ens deixen l'espai. Donar les gràcies també als fons europeus Next Generation, que gràcies a ells també aquest projecte està sent finançat, a la Diputació de Tarragona, als diferents col·laboradors també del projecte. Aquí estic veient un munt de logos, no? I ja us comentarem també. Aquest projecte és un projecte de Tectònica Cultural, l'Associació Tectònica Cultural, i en col·laboració també de l'Associació d'Arte Sostenible en Jaime López també. I ara sí, començarem a parlar del projecte, del que és el projecte d'art de dones artistes rurals. Després presentarem a les artistes d'aquesta edició i després seran elles mateixes qui presentaran els avantprojectes que han generat dins del projecte d'art de Terres de l'Ebre. Així que comencem. Què és el projecte d'art? Quina és la nostra filosofia? Considerem que ser dona, artista visual i residir en un entorn rural suposa una triple dificultat per a desenvolupar-se professionalment. I aquest desconeixement del funcionament del mercat de l'art i aquesta àrdua labor empresarial que comporta realment provoca que les artistes no tinguin els coneixements necessaris per a desenvolupar-se professionalment. Això provoca també que davant d'aquesta perspectiva i falta d'oportunitats es vegin obligades també a traslladar-se a zones urbanes i això comporta també una despoblació del món rural fins als nuclis urbans. I per a donar solucions a aquesta problemàtica, per donar aquestes eines per a desenvolupar-se professionalment, naix el projecte d'art. El que fem serà a través de sessions formatives, promocionarem també la seva obra artística i generarem projectes col·laboratius també per a desenvolupar aquest treball en equip i la generació també de col·lectius artístics. I com ho farem això? Ara després també comentarem, però abans de tot volem també presentar-nos, que sapigueu també què persones formen part d'aquest equip de treball. Jo soc la de l'esquerra, cabell més llarg, clar, la creadora i la directora del projecte. Jo soc gestora cultural i ja porto més de 20 anys treballant com a gestora cultural per a diferents institucions. A la meva esquerra està Jaime López, que és assessor i docent, és gestor cultural, museòleg, comissari, consultor d'art, ha treballat en diferents institucions i compta una dilatada experiència també en assessorament professional per a artistes visuals i comporta també programes formatius i mentories que ajuden a desenvolupar els artistes professionalment. Comptem també amb la col·laboració de Laura Llanelli, que és artista i docent i que ha sigut la persona que també ha portat a totes les dones artistes d'aquesta edició a aquesta tasca de com elaborar el seu discurs artístic, que és molt important, i ella treballa sobretot en aquesta producció i experiència sonora, en aquest llenguatge de pràctiques de les arts visuals contemporànies. Ella centra la producció, l'educació i la recerca d'artística i musical. I comptem també amb Edu Comelles, que està aquí a l'esquerra, és artista, músic i gestor cultural i és la persona també que porta tota la comunicació del projecte d'art. I el seu treball d'art, artístic, sonor, comporta aquesta producció musical també i el disseny de so en diferents àmbits de la cultura. I també compartir també que dirigeix des del 2007 Audio Atalaya, que és una plataforma dedicada a la formació, producció i difusió de la música electrònica i d'art sonor. I aquestes són les 4 persones més principals, per dir-ho d'alguna manera, que conformem l'equip del projecte d'art i també col·laborem també amb diferents agents i entitats per a aquest projecte. Quins són els nostres valors que perseguim? Creiem en la justícia social, la igualtat d'oportunitats, l'evolució constant i per això impulsem la participació social i el pensament crític. Apostem per la formació i la cultura a través de la vertebració del territori, molt important. I per això investiguem també cadascun dels territoris on intervenim per tal de satisfer les necessitats del nostre públic. Aquí teniu les artistes del projecte d'art d'aquesta edició de Terres de l'Ebre. I quins són els nostres objectius? Cobrir aquestes necessitats formatives a través de què? De cursos, entre ells el d'orientació professional per a artistes visuals, que ho porta Jaime López de l'Associació Arte Sostenible, tallers, serveis de consultoria permanent per a elles també, sempre que necessiten qualsevol cosa, qüestió, dubte, també estan ahí. Un altre objectiu és visibilitzar les obres de les dones artistes visuals que treballen en l'entorn rural, generar xarxes entre les dones artistes
i l'entorn on estan desenvolupant els seus projectes comunitaris també, i vetllar pels seus interessos. Però com fem aquest pla de treball? Com treballem? A través dels 3 eixos fonamentals dins d'aquest projecte, que és la formació per la seva professionalització, perquè tots sabem que és molt difícil desenvolupar-se professionalment com a artistes, ni tan sols en les pròpies facultats de Belles Arts et donen suport de com manejar-te en el món de l'art, de com conèixer el funcionament del mercat de l'art i com treballar d'una manera professional a nivell artístic. Treballem també per la seva difusió, la seva obra, la seva trajectòria artística i generem la creació de xarxes entre elles mateixes. I concretament què fem dins d'aquests 3 eixos? En quant a la formació online, que és la majoritàriament d'elles una formació online, també per a poder conciliar la part personal, professional, etc. Fer una sèrie de sessions formatives, que és que entre elles destaquen, primer de tot, detectar les seves necessitats a través d'anàlisi d'AFO i CAME, fer un diagnòstic del que estan necessitant per saber com treballar en elles. Després també redactar els documents seus, com és la biografia, també donar algunes pautes en quant al dossier, de manera de consultoria. Hem creat també un mapatge de recursos d'agents del territori i també hem treballat, com he dit abans, amb Laura Llanelli en l'elaboració del discurs artístic. En quant al discurs que hem fet a nivell també individual, com he dit abans, però també hem treballat a nivell col·lectiu, creant un manifest col·laboratiu entre elles, perquè elles puguen veure també quines són les seves necessitats i puguen també fer front a una força comú per tal de satisfer una miqueta de tot que és el que elles volen, els seus objectius. Hem fet també un curs d'orientació professional per a artistes visuals de 5 temes amb una barbaritat d'exercicis i recursos que vosaltres sabeu. Ha sigut molt complet també, en Jaime. Hem formulat també projectes col·laboratius, els avantprojectes que hem dit que després elles presentaran. I tot això a través d'un servei de consultoria, de tutoria, sempre formant i veient de quina manera podem satisfer totes les seves qüestions i necessitats. Per altra banda, com fem la tasca de difusió? A través de la nostra pàgina web, a través de xarxes socials, a través de mitjans de comunicació i presentació d'institucions públiques. Després comentarem també com fem. Nosaltres hem aconseguit, aquest projecte que després comentarem com funcionem també, però ja portem uns quants anys treballant a la Comunitat Valenciana. Hem aconseguit que institucions públiques també, el Consorci de Museus de la Comunitat Valenciana, també faci aquesta tasca de difusió de les artistes en les seves xarxes socials a nivell públic. Llavors també estem contribuint d'aquesta manera d'aquesta involucració de les institucions públiques, que això també ens agradaria treballar molt més a Catalunya en aquest sentit. I, com he dit abans, crear aquesta generació de xarxes, impulsar els projectes col·laboratius per a desenvolupar aquest treball en equip conjunt entre elles i fomentar la creació de col·lectius artístics, que també comentarem. Quantes associacions ja portem creades del projecte d'art, que han nascut directament de la voluntat, de l'interès de les dones que han format part de les nostres edicions. I quina és la nostra trajectòria? Per a que ens conegueu també entenem una miqueta com surt aquest projecte. Aquest projecte és una iniciativa personal que es presenta directament a una convocatòria del Consorci de Museus de la Comunitat Valenciana en el 2020 i aquest projecte es selecciona junt a uns quants i es comença a desenvolupar la seva primera edició a la província de València en la Serrania. I va tindre tant d'èxit que finalment el Consorci de Museus decideix contactar-nos de manera directa per a 2 edicions més el 2022. Comencem a la província d'Alacant, l'Alcoià del Comtat i també a la província de Castelló, a l'Alt Palància. Aquest any demà presentem l'edició de la Vall d'Albaida, de la província de València, i després de l'estiu estarem als Ports, així a Castelló, així que també estem generant també ponts entre les diferents comunitats autònomes, ja continuant aquesta tasca. I a Catalunya estem amb vosaltres aquest any. Hem començat a la Conca de Barberà, que hem tancat edició fa unes quantes setmanes, i ara estem acabant en Terres de l'Ebre. I el nostre propòsit és continuar, seguir i tratar de continuar a Catalunya també per generar aquesta xarxa entre les dones artistes rurals.
Aquestes són algunes... Se'ns sent bé? Sí? Són algunes de les dones que han format part del projecte, que podeu tenir tota aquesta informació, la teniu a l'abast a la pàgina web. D'acord? I el més important, quin ha sigut l'impacte que ha suposat en els artistes que han format part dins de les nostres edicions. No? He comentat abans que hem tancat ja 3 edicions a la Comunitat Valenciana. Ara tancarem demà la 4ª. No? De les tres edicions han sortit 3 associacions creades per les pròpies artistes. És a dir, s'han donat compte que juntes fan més força, que és més important estar juntes i aconsegueixen més coses. No? I han creat les seves pròpies associacions. Inclús, per una banda, 2 d'elles han sigut creades noves i la de l'Alt Palància s'han juntat a una altra associació que per a fer força, que no estava funcionant, no tenia massa força en aquest sentit. No? Llavors també han incentivat la unió de diferents associacions. No? S'han organitzat diferents exposicions tant individuals i col·lectives, les mancomunitats, els consells comarcals en aquest sentit seria l'equivalent a Catalunya. El que ha suposat també ha sigut que les pròpies artistes han format part de la pròpia programació dels departaments de cultura dels diferents municipis i mancomunitats. Es veu bé? Sí. Bé, la producció dels diferents avantprojectes desenvolupats en DAR. La majoria dels avantprojectes que s'han convertit en projectes, no? Perquè tots recordarem que un avantprojecte és un esborrany, un boceto d'un projecte. No? Llavors, el que presentaran elles avui són les idees, els avantprojectes que han tingut en unes quantes setmanes per tal de veure com néixer directament un projecte. A partir d'ahir ja és qüestió després de seguir treballant, continuar treballant i veient com fer créixer per tal que es converteixi en un projecte i es pugui dur a terme. Llavors, aquest és un exemple, el projecte Corralar, que fins i tot va ser finançat per la Diputació de València i va tindre un premi de la Generalitat Valenciana. Aquest és un, posem un exemple de cada, però tenim uns quants exemples de diferents projectes i aspectes del que estem parlant. No? Ha augmentat la venda d'obra de les artistes, s'han fet encàrrecs i promoció d'administracions públiques. Sempre poso l'exemple de la Serrania. No? La Serrania ara mateix és una zona, és una àrea que està plena de pintures murals de les artistes que han sigut encàrrecs de l'administració pública per tal d'impulsar el talent local, no? De les artistes d'allà. Llavors ha hagut una implicació directa per part de les institucions. No? Han participat també en jornades, han obtingut diferents premis, que comentava abans és el de la dreta que tenim aquí de la Generalitat d'Urbanisme, Mobilitat, Paisatge, Habitatge i Perspectiva de Gènere per al l'avantprojecte Corral Art. I la professionalització que també estàvem tan perseguint. Estem parlant que no és fàcil dedicar-se professionalment a les arts visuals, però es pot aconseguir perfectament amb molt d'esforç i amb treball. I n'hi ha dones artistes de les nostres edicions que ho han fet i estan vivint exclusivament del món de l'art. Aquest és un cas, per exemple, que tenim a l'esquerra, no? Un d'uns quants. I també el que hem aconseguit també és aquesta creació de xarxes. De moment, totes les edicions d'art estan connectades entre elles i estan formulant projectes col·laboratius i estan creant també sinergies, no? Que això és molt important, no? Fer créixer per aquesta xarxa. I bueno, aquests són alguns comentaris també de les artistes, inclús del José Luis Pérez Pont, que és el director del Consorci de Museus, no? Que fa els seus comentaris de què ha suposat per a elles també el projecte d'art i que també què suposa per a José Luis també el donar impuls a un projecte, no? Que és innovador, que és pioner i que realment el que està donant és oportunitats a les dones artistes i als creadors que durant segles no han tingut aquestes oportunitats. No? Perquè a la fi del cap la importància de la democratització de la cultura és que la cultura sigui a l'abast de tothom. No? I estem a Terres de l'Ebre, ja estem aquí. Així que ara començarem a presentar
a les dones participants d'aquesta edició, una per una. Ho farem d'aquesta manera. Presentarem primer... Elles hem treballat per grups per la creació d'aquestes avantprojectes. Llavors el que farem serà presentar-les segons els grups que elles estan treballant. Després de presentar-les donarem pas a que elles puguen sortir directament aquí i que puguen expressar, que puguen presentar els seus avantprojectes amb la seva pròpia veu. Llavors ara mateix li dono pas a Jaime que pugui també intervenir. Molt bé, com ha dit la Clara, és el moment de presentar les artistes de grups, els 3 grups. Així que demano un aplaudiment per al primer grup, que està format per les artistes Gemma Ginovart, Anna Mateu i Antònia Ripoll. Podeu passar a la cadira. I ara, abans que parlin del seu anteprojecte, anirem comentant alguns aspectes de la seva carrera professional. Aquí tenim a la Gemma Ginovart, que és una artista performativa, con obres acompanyades d'una gran presència corporal i cridanes efectes visuals, com veieu aquí en aquestes fotos, i també veus que és per despertar a l'espectador mentre plantegen diversos temes existencials. Després tenim a l'Anna Mateu, que fa pintura, dibuix, joieria, és una artista multidisciplinar i la seva feina, el seu treball artístic, tracta temes de les seves vivències, la família, l'ambient rural i l'entorn en la seva obra. I ja la tercera artista d'aquest grup és l'Antònia Ripoll, que també és pintora, fa dibuix, gravat, assemblatge, instal·lacions, i a través de l'expressió del gest pictòric evoluciona manipulant suports, ferint-los i referint-los, i per això a vegades se serveix d'objectes d'ús quotidià, com veieu aquí en aquestes obres. Molt bé, i ara parlarem del seu anteprojecte. Bé, llavors conteu-nos vosaltres directament de què és el vostre projecte. Antònia, conta'ns, com es diu el vostre projecte? Bé, primer bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí, gràcies per donar-nos les oportunitats. I el nostre projecte es diu Dona és, tal com sona, Dona és. I està emmarcat dins de tot el que diríem que és el propi projecte d'art, no? O sigui, som tota una colla de dones de les Terres de l'Ebre que ens situem per un territori i que ens marquem d'una forma metafòrica com a persones que estem sirgant a contracorrent, que anem estirant dins d'un espai patriarcal tot una mena de treball superdifícil, que és pitjor que portar la barca a contracorrent, que és justament treballar amb el món artístic. Aleshores ens anomenem sirgadores, justament per això, i el nostre projecte, a partir d'aquí, del propi d'art, després es desenvolupa en 3, que el nostre és sobre la dona, que per això es dona és, i els altres giren al voltant de la frontera i de l'arrelament. D'acord? Aleshores, el nostre dona és, es tracta de recuperar la memòria de les dones que han estat i que s'han oblidat, que se les han dut al riu i se les han dut la memòria i se les han dut al patriarcat. La nostra tasca està en recuperar-les, en desofegar-les i en treure-les al carrer dins de tot un espai d'art en context i dins d'un espai social i d'homenatge. Moltes gràcies, Antònia. Gràcies a vosaltres. I Gemma, què esteu perseguint en aquest projecte? Quins són els vostres objectius? Els nostres objectius una mica ja ho ha comentat l'Antònia, no? Però un d'ells també és profunditzar en el gènere dona i que és allò que socialment ens ha marcat, no? Quines coses han fet que les dones siguin com som. I a part volem fer també aquesta investigació en les dones d'una època que després comentarem, que és on volem emmarcar el nostre bon projecte. D'altra banda volem també
recuperar les veus d'aquestes dones, però no només de les que hi són i de les que tenim memòria, que tenim arxiu audiovisual, vivències i informació, sinó d'aquelles que malauradament no està tota aquesta informació perquè les circumstàncies de la vida potser no han pogut portar a terme el que elles volien, no? La seva vocació artística, perquè havien de seguir els mandats patriarcals del que ha de fer una dona, i aquestes també volem que estiguin presents en el nostre avantprojecte. Així que, per tant, volem reivindicar les memòries i les absències i honrar totes aquestes dones que ens han precedit i que ens han llaurat el camí perquè avui nosaltres poguéssim estar aquí dient que som dones artistes rurals. Moltes gràcies, Gemma. I com ho fareu? Com dureu a terme el projecte? Què heu pensat? D'entrada el que farem és emmarcar-ho dins d'un marc temporal que és des de la proclamació de la República, des de l'any 31 fins a la transició a la democràcia, 70-80, ja que pensem que és una època molt convulsa i que van haver molts de canvis socials, culturals i interns segurament, jo no ho he viscut, però segurament totes aquestes dones ens ho podran explicar, familiars o amics, etc. I per tant volem fer una investigació de totes aquestes dones dins d'aquesta època, després portar-ho a un dossier on tindré tot aquest material recollit i posteriorment fer un documental audiovisual on apareixen imatges de les seues obres, de persones explicant la seva trajectòria, les seues cares, les seues veus, tot el que puguem recollir en definitiva. I una vegada fet tot aquest recull d'informació portar-ho a l'espai públic, perquè un dels nostres objectius també és recuperar tot aquest espai públic, aquest espai, estos carrers que ja no estan, no, aquestes dones, i que la seva veu d'alguna manera ja no ha comparegut més. I per últim, tota aquesta instal·lació pública s'acabaria en una cloenda performativa que ho faríem totes les artistes del projecte d'Art Terres de l'Ebre i que aquí la companya explicarà més en detall com s'acabarà. A veure, Anna, conta'ns més. Doncs, com ha dit la Gemma, el que volem és aproximar-nos a la gent, i això ho farem a partir d'ocupar l'espai públic, ocupant places i carrers de les capitals de la comarca. Això serà a partir de retrats, imatges de grans formats, que seran retrats de les dones escollides amb color blanc i negre i seran traspassades en una tela. I això seria a mòduls de bandera, amb màstil, seria una bandera que anirien pels carrers, i a part d'ocupar l'espai, també volem ocupar l'espai de la manera sonora, i seria on s'escoltarien els registraments d'aquestes entrevistes o de gent parlant sobre aquestes dones. I s'acabaria, com ha dit la Gemma, amb la cloenda, on totes les artistes del col·lectiu d'art agafaríem aquest testimoni d'aquestes dones. Molt bé. I aquí tenim alguns exemples que heu fet també, un esborrany de la proposta. Sí, aquí hi ha fotos muntatges de com quedarien les banderes amb els retrats d'aquestes dones escollides, i aquí també com podria quedar amb el carrer posat. Quins carrers havíeu pensat també en diferents municipis? Sí, per exemple, de Tortosa havíem escollit el carrer de Montcada i han posta la plaça de Mari Jordà. Exacte, però per exemple a Gandesa o a Mora també ens agradaria fer participar la gent i també per preguntar a la pròpia gent que viu allà en quin lloc els interessaria també que estigués això. I a nivell de temps, com heu pensat organitzar-vos per tal de posar tot en marxa? Ho hem pensat com una mica com durant un any, i seria cap al desembre, al gener i al febrer seria més aquest període d'investigació, d'escollir quines dones voldríem buscar, voldríem que hi fossin, i també seria el període on faríem les entrevistes. Cap al març i a l'abril seria més l'edició i la selecció audiovisual d'aquests documents i d'aquest com documental on hi haurien les entrevistes i aquestes coses. Al maig i al juny seria per imprimir les banderes, per fer la reproducció dels sons i la materialització i també la difusió d'aquest projecte, i cap al setembre ja seria la presentació del projecte i la cloenda on amb les artistes del col·lectiu d'art agafaríem aquest testimoni. Molt bé. I en conclusió? Recuperem les seves veus ofegades. Honrem els passos de les que ens van precedir i acabem amb el silenci. Moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment.
Bé, ara presentarem també a 3 artistes, Ana Balar, a Idil Bazán i a Rosa Curto. Hem de comentar que Ana Balar no ha pogut venir, ella no ha pogut seguir durant les últimes setmanes en el projecte per qüestions personals justificades, i llavors tant Idil com Rosa seran les persones que han creat el projecte que van a presentar ara mateix. Així que endavant. Bé, primer tenim l'Anna Balar, que com ha dit la Clara no està aquí, però fa disseny gràfic, il·lustració, multidisciplines artístiques, així que és dissenyadora gràfica i és creativa, com veieu aquí en aquestes fotos. Té un caràcter també social. La següent artista és la Idil Bazán, que fa pintura, dibuix, còmic i fotografia, i les obres abasta des del figuratiu i l'abstracte, i la seva font d'inspiració és el món marítim, on tracta de transmetre l'essència de la vida, com veieu aquí en aquestes fotos que semblen peixos, etc. I després la tercera artista és la Rosa Curto, que fa pintura i fotografia, treballa la perspectiva íntima, metafòrica, ombres, textures, que són el seu referent visual. I també veieu aquí formes vegetals, orgàniques, que l'inspiren per parlar d'emocions i estats ànimics. La fotografia és la tècnica que més desenvolupa en aquesta etapa. Molt bé, i ara és el moment de presentar el vostre bon projecte. Endavant, a veure. Rosa, conta'ns, com es diu el vostre bon projecte? Hola, bona tarda. El nostre avantprojecte es diu Efecte Espill i tracta sobre el tema de l'aigua. Este tema sorgeix a partir del tema general, compartit en la resta de companyes, de la idea de les sirgadores d'estirar i arrossegar. En aquest cas, a nosaltres vam treballar el tema de la frontera i, a veure, si metafòricament pensem en estirar la frontera, estirar este riu, no? Però que si el mirem des de com una frontera, si l'estirem ens quedem en la natura, en l'aigua, en la natura despullada de tot allò humà. I això és el que al final va inspirar el nostre projecte, i a partir d'aquí ens adonem que el riu, el nostre riu està amenaçat per la contaminació, per l'augment de plagues, pel canvi climàtic en general, i és això el que al final ens inspira. La nostra obra el que vol fer és convidar a aquesta reflexió i metafòricament també establim un altre concepte que és l'efecte mirall, o a casa nostra l'efecte espill. I el que observem és que, clar, si nosaltres mirem a la natura ens torna el reflex del mal que li han fet a ella. I això seria més o menys el punt de partida. Clar que sí. I per què? Quina és la vostra intenció? Ja has comentat una miqueta, però en definitiva els vostres objectius es basen, a més del que has comentat, què més? Nosaltres el que volem aconseguir en la nostra obra és evidenciar que la natura ens connecta, perquè a l'estirar aquesta frontera el que veiem és que no és una frontera, la natura i sobretot l'aigua és un element que ens connecta a les nostres terres. També volem conscienciar d'aquesta riquesa natural que tenim al nostre territori i sobretot posant de manifest la importància d'aquest compromís ecològic que hauríem de tenir, posar de manifest també la importància de l'aigua i sobretot provocar reflexions. També, evidentment, ho fem des de lo formal, des de lo conceptual, però també des de lo formal, perquè la nostra obra, d'alguna manera, està feta d'espills, que ara vos explicarà la meva companya Idil, i ho treballem d'esta doble manera, des de lo conceptual i des de lo formal, provocar reflexions. Molt bé, perfecte. Molt bé, molt bé.
Idil, conta'ns també, com aneu a fer aquest projecte? Quina és la vostra idea, la vostra obra? Conta'ns. Vale, nosaltres, com bé ha dit la Rosa, hem treballat sobre tot aquest concepte i l'hem plasmat mitjançant una peça escultòrica flotant enmig d'un riu. Partiríem de la base de que construiríem un poliedre irregular que està ple d'arestes i ple de vèrtex, que aquestes arestes, aquestes línies ens porten a pensar en la frontera, però el que nosaltres volem evidenciar és que aquesta frontera no ens separa, sinó que ens uneix a estar tots junts i anar en la mateixa direcció cap a cuidar la natura. També aquesta peça ens recorda una pedra preciosa, un tresor que sense el qual no podem viure, que és precisament l'aigua, com deia la Rosa. I intentar una mica tornar enrere, desacelerar i aprendre a fer les coses des d'un altre prisma. Això és el que ens planteja una miqueta, el que volem plantejar una mica amb aquesta peça polièdrica irregular. Després, aquesta peça la cobriríem en totes les seves cares amb espills, perquè partim una mica de la base de que l'aigua del riu reflexa el seu entorn, igual que els espills reflexen la veritat. Llavors ens hem inspirat molt en un escriptor i psicòleg japonès que es diu Yoshinori Noguchi, que ha escrit el llibre Efecte Mirall, que en resum diu que la manera en què percebem el que ens envolta és el reflex del qual sentim a l'interior. I una mica ve a dir com que si el riu no està bé, nosaltres no estarem bé. És aquest efecte mirall. Llavors, la peça escultòrica que hem plantejat és aquesta, que l'hem titulat Efecte Espill, que planteja una mica, és la pedra filosofal, la base de l'existència dels éssers vius i és un homenatge a l'aigua, on volem remoure consciències a través de l'art i que es vegi reflectit el món en el que vivim. La ubicació, com veieu, és enmig del riu, sense cap tipus de construcció humana o sense cap peça o res que, per exemple, quan l'espectador, o sigui 100% natura, quan l'espectador vingui a la vora del riu a veure l'escultura, tingui aquest temps de reflexió i aquesta pau sense cap distracció que pugui tenir aquest moment de calma. Llavors ens hem plantejat també que potser plantejar aquesta peça enmig del riu per temes de permisos no pogués ser viable i hem plantejat una opció alternativa que seria posar-lo en una ribera del riu, tocant l'aigua, però sobre terra ferma, com si diguéssim. I per altra banda hem plantejat també una peça itinerant que ens permetiria, que seria en una sala, seria una peça itinerant que podríem transportar aquesta peça escultòrica a diferents sales, a diferents llocs, i no només la gent de les Terres de l'Ebre pogués veure traslladar les nostres inquietuds, sinó a altra gent de fora del territori, que ho faríem mitjançant uns vídeos que gravaríem de l'aigua del riu i projectaríem a les parets de la sala i es veuria reflectit en els espills de la peça escultòrica, una mica, totalment provocant aquest efecte espill, aquest efecte que volem fer, que és reflexar aquesta aigua en els miralls de la peça escultòrica. Molt bé, molt interessant. I com heu pensat organitzar-vos tot això? Doncs hem calculat més o menys que tardaríem uns 2 mesos en fer el càlcul i projecció de l'obra. Quan tinguéssim el projecte seria qüestió de demanar els permisos per la ubicació de l'obra i més o menys uns 6 mesos per la construcció de la peça escultòrica. Llavors, una mica per tancament, per tancar una miqueta, us volíem plantejar un exercici que seria una mica observar la vostra realitat,
la que us envolta cada un de vosaltres i després mirar-vos a un mirall i veure què reflexa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment. I ara continuem amb el tercer grup. Donem l'aplaudiment a Anna Arqués, Sara Misselbrook i Marta Vidal. L'Anna Arqués és pintora, mescla diversos materials, com pintura acrílica, aquarel·la, entre altres. El tema recurrent de la seva obra és la naturalesa, les seves diverses formes i la interpretació que fa ella mateixa. Després tenim la Sara Misselbrook, que és artista multidisciplinar. Aquí no hem posat l'obra. Ha passat alguna cosa en l'arxiu i que ens estem donant compte que n'hi ha alguns errors i és una llàstima perquè no surten aquí. No passa res, ho sentim, però podeu mirar la pàgina de la Sara. És una artista que fa performance, també en vídeo, la seva veu de forma aïllada, instal·lacions escultòriques, site specific, abordant diversos temes com el gènere, el feminisme, el cos femení, com a llanç i el consum. I per acabar, la Marta Vidal, que fa pintura, assemblatge, dibuix, il·lustració, treballa fonamentalment a través de l'escultura i també investiga i experimenta amb materials de la natura, com per exemple la fusta, el paper, l'aigua i també en altres objectes reciclats. Els temes que portes és la fragilitat i la naturalesa i la vida. Bé, comencem. Marta, conta'ns com es diu el vostre projecte, una miqueta. Dins del grup general que seria Sirgadores, a nosaltres ens va tocar el tema arrelaments i vam pensar de tractar, li vam ficar niu arrelat, perquè com a dones vam pensar que a totes ens uneix o ens amarra alguna cosa a la natura, que totes en si sortim d'una creació conjunta, que compartim la mateixa existència, i llavors vam pensar en una instal·lació efímera creada a partir de rames, branques i objectes naturals que poguéssim trobar al lloc concret en què volíem fer el niu. I consisteix en un niu com a símbol de casa, com a símbol d'un lloc on poder-nos sentir protegides, que ens poguéssim reunir, en poguéssim fer com a grup cohesionat. També per a sentir-nos acompanyades i poder sentir-nos bé entre nosaltres. Llavors, Anna, conta'ns una miqueta més. Per què heu fet aquest avantprojecte? Bé, hem desenvolupat aquesta instal·lació efímera, com ha dit Marta, per explicar el concepte d'arrelament. Volem establir una connexió entre la natura i la feminitat. En aquest cas, la natura seria el bosc i la feminitat seria les 9 artistes del projecte d'art. I volem tenir i transmetre la sensació d'estar arrelat a un lloc o a un col·lectiu que ens fa sentir més fortes, més segures i on tenim uns interessos comuns. Per això construïm el niu i ho farem imitant els ocells, perquè els moixonets que diríem nosaltres. Nosaltres recollirem, com ha dit Marta, rames, fulles, pinyes, tot el que trobem al bosc, i farem un gran niu. I si trobem també fusta cremada d'algun incendi, recollirem tot el que trobéssim. I en això aconseguirem 2 objectius, que són netejar el bosc
i fer-nos la casa, el niu, on crearem un espai d'empoderament que ens proporcionarà un refugi on ens sentirem segures per poder crear, connectar-nos amb la natura, ajudar-nos entre nosaltres per a seguir endavant, crear vincles entre els artistes i coneixements. Que més o menys el que estaves comentant, no? Però a banda d'això, tenia algun objectiu més que vulguis també ressaltar? Sí, bueno, un altre objectiu seria per abordar i generar coneixements sobre la problemàtica medioambiental que hi ha als boscos, no? Però sempre amb una perspectiva sostenible i positiva. I també, per últim, busquem una relació íntima amb el lloc, perquè el lloc que hem escollit també és un lloc especial, que després ens explicarà Sara, i allí descobrirem les seves històries, les seves llegendes, els secrets que té aquest lloc. I bueno, ja està, tots els objectius són estos, més o menys el que he dit. I l'última frase que volia dir és que si nosaltres cuidem el bosc, si nosaltres cuidem del bosc, el bosc cuidarà de nosaltres. Moltes gràcies. I Sara, com aneu a fer tot això? Què heu pensat? Ok, ¿cómo lo haremos el nido? Como han dicho Marta y Ana, la obra de arte será site-specific y efímera. Entonces necesitaremos hacer un viaje de investigación al sitio para buscar los materiales que hay en el bosque y qué hay en el sitio. Y después utilizaremos estos materiales naturales y encontrarlos para hacer el nido. Y hay ramas, por seguro, raíces, hojas, piñas, todas las cosas que encontramos en el bosque lo haremos con estos materiales. Y también piedras y tierra para construir la escultura. Durará una semana más o menos para hacer el nido y formará parte de una estancia artística en una finca en Liberogedeble, al lado del río, en el bosque, en una finca. El lugar es muy, muy especial y muy importante. Es una roca muy grande, elevada y muy, muy plana. Y de la roca se puede ver al río, a las vistas al río y a una ermita, se llama Santa Madrona, la ermita de Santa Madrona. Y este es una historia muy especial porque la Santa Madrona estaba dedicada a la protección a los marineros del río. Entonces hay una conexión, ¿no?, de la construcción, del sitio y del concepto en general. El nido, además de ser una estructura, una escultura, una instalación efímera, también puede ser un espacio para investigación, experimentación creativa. Podemos hacer nuestro propio carbón, por ejemplo, carboncillo de oliva, de enebro, y podemos hacer dibujos, ¿no?, dentro del nido con este material. Y también haremos pinturas, pigmentos naturales de la tierra, de las hojas, y podemos hacer un estudio alternativo, ¿no? Seremos como los pájaros del bosque, ¿no?, limpiando el bosque
y mientras construyendo una obra de arte. Una cosa muy importante es la documentación. ¿Por qué? Porque el sitio está muy aislado, entonces tenemos que grabar, hacer vídeos del proceso de recoger los materiales y del proceso de hacer la obra de arte. Pues sí, vídeos, fotos, necesitaremos un equipo técnico para hacerlo, cámaras de vídeo, cámaras GoPros, trípodes, una instalación grande en la finca para grabar todo. También herramientas como cuerdas, cubos de agua. Y finalmente necesitaremos el tiempo para editar los vídeos y para hacer los gráficos visuales. Muy bien, Sara. ¿Y cómo habéis pensado organizaros para todo esto? ¿Cuál es el horario? Marta, cuéntanos tú. Pues el treball l'havíem pensat en un principi 3 mesos. Començaríem el mes de març visitant el lloc i documentant-nos una mica. El mes d'abril ja seria recol·lecció de materials i poder crear-lo, i a part anar gravant per a poder documentar i crear el vídeo, i el mes de maig ja seria la presentació al públic en tot el que tinguéssim, més o menys, perquè sabem que no s'adequa tot el temps que tens previst aquí. Això és el que havíem pensat. Molt bé. I en conclusió? Pues que el niu és com l'espai de trobada, de comunitat i de refugi. Aquest és un esborrany que han creat elles mateixes per a donar-vos a conèixer més o menys la idea que elles tenen d'aquest lloc de protecció, de cura, d'investigació, tot aquest concepte que volen transmetre. Moltíssimes gràcies, un fort aplaudiment. I ara és el moment del públic. Preguntes per als artistes, qüestions. Heu de recordar també que són avantprojectes, són idees que han creat en 3 setmanes, llavors encara quedaria més temps per tal de formalitzar més aquests conceptes i idees. Però ara tenim temps obert per a que la gent del públic pugui formular les qüestions que vulguin. Alguna qüestió? Sense vergonya? Hi ha un micro per si algú vol fer alguna qüestió. Pot ser qüestió o afirmació, o el que sigui. Doncs si no hi ha cap qüestió, moltes gràcies per venir, moltíssimes gràcies i continuem endavant. Gràcies.